Ja ha arribat la tardor, les fulles cauen dels arbres i surten els bolets i les castanyes. Com cada any, la castanyera es desperta de bon matí per anar a la muntanya a collir castanyes. Primer es posa la camisa que li va petita, després la faldilla que li fa campana, finalment les sabates que fan cloc-cloc i surt de casa contenta. Quan arriba al bosc, veu els arbres carregats de castanyes, però a terra no hi ha ni una. Intenta sacsejar els arbres perquè caiguin, però no ho aconsegueix. Després crida el seu amic, el gegant del castanyer, que és molt alt i forçut. A veure qui guanya, el gegant o la castanya. I cauen 1, 2, 3, 4 i 5 castanyes. El gegant s'assetja un altre castanyer. A veure qui guanya, el gegant o la castanya. I tornen a caure 1, 2, 3, 4 i 5 castanyes. I així, un darrere l'altre, va anar sacsejant tots els castanyers. A veure qui guanya. I cauen les últimes. 1, 2, 3, 4 i 5 castanyes. Ara la castanyera ja pot omplir el cistell de castanyes, on hi té la seva paradeta. I torra les castanyes amb el gat marrameu, que li fa companyia, i crida: «Castanyes torrades, calentes i fumades, qui en vol?» I fan tanta bona olor que la gent que passeja no se'n pot estar de comprar-les i s'acaben totes. I si te'n fa venir ganes de menjar, hauràs de fer com la castanyera i anar-ne a buscar, perquè aquest conte que tenia un gat ja s'ha acabat.